Com esteu? Tarda de dijous amb el vent com a protagonista, també algunes pluges al nord-oest. Els pròxims dies que anirem tenint canvis d'aquest estil, canvis que portaran moviments de temperatura, moviments de vent, però poques precipitacions. Estem veient aquests mapes de pressió i temperatura en altura i fixeu-vos com van creuant-nos sistemes frontals i petits solcs d'aire fred en altura, aquestes taques més verdoses. N'hi haurà una altra, per exemple, de cara a l'inici de la setmana que ve, i veurem si a partir de Tots Sants i de cara a la segona part de la setmana que ve podem parlar d'algun canvi una mica més important. De moment, poc clar tot plegat, poques senyals que hagin d'arribar pluges gaire destacables, però tampoc no sembla que hagi d'entrar amb força l'anticicló en aquest primer tram del mes de novembre. Mirem-nos ara els mapes de moment de precipitacions previstes per dies. Fixeu-vos que aquest dijous hem d'esperar acumulacions destacables cap al Pirineu Occidental, sobretot, altre cop en punts de la Ribagorça, Pallars, punts de la Vall d'Aran, és on realment hi haurà quantitats de 20-30 litres per metre quadrat, a la resta alguna gota, per exemple, de cara encara a aquesta jornada de divendres, en alguns sectors al voltant de la Serra de l'Albera, punts de l'Empordà, extrem nord de Catalunya, però en general ruixats bastant esporàdics els que vagin apareixent en tots aquests sectors. I al cap de setmana, dissabte i diumenge, altres sistemes frontals arribaran, però haurien de deixar encara precipitacions més minces, concentrades igualment encara en sectors del Pirineu Occidental. Però en general hem d'esperar un cap de setmana amb més sol que no pas núvols, tot i que pugui haver-hi doncs, moments de cel enterbolit o mig ennuvolat, com ha anat passant en aquestes últimes jornades. I l'inici de la setmana que ve potser es presenta una mica més mogut, amb una altra perturbació més similar a la d'aquest dijous, que podria arribar a deixar algunes gotes en altres sectors de la meitat oest de Catalunya. Difícilment seran pluges gaire destacables, però podrien tenir un altre canvi de temps, com havíem comentat. Doncs, si ens mirem en els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, per allargar la previsió de cara a tot el que ens espera la setmana vinent, en general, o quines són les idees, els apunts de cara a la previsió per la setmana vinent, veureu que, si bé es veuen doncs, possibilitat de noves precipitacions al Pirineu Occidental, al vessant nord del Pirineu, en sectors de l'extrem nord de Catalunya, a la majoria d'indrets la previsió és poc clara i hi ha poc senyal de possibilitat de pluges destacables. Mirem-nos ara mapes de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat per dia, que ens apunten més clarament si pot arribar a ploure amb certes ganes o no, i fixeu-vos que si bé el mapa de dilluns sí que pinta doncs altre cop amb noves precipitacions al Pirineu Occidental, per la resta poc senyal de moment a hores d'ara que hagi d'arribar un canvi gaire destacable a la resta, i per tant el que seguirem esperant és canvis de temps, canvis de temperatura, però sense pluges a la majoria de comarques. Anem ja als mapes de vent, que són importants de cara a aquestes pròximes hores. Fixeu-vos, tarda i últimes hores de dijous, amb ratxes de vent que poden superar els 60, 70, 80 km per hora en alguns indrets, sobretot en punts alts de la Catalunya central i del prelitoral, però també en punts de l'altiplà central, a sectors de ponent, podria haver-hi algunes ratxes fortes de vent al llarg d'aquestes últimes hores de dijous. De cara a divendres, continua bufant ponent, no desapareix, serà més moderat, però seguirà deixant sentir en molts indrets al llarg d'aquesta jornada de divendres, i el cap de setmana giraria una mica més a garbí el vent i l'esperaríem més protagonista, sobretot diumenge, cap a la Costa Brava, sectors de les cotes altes del Pirineu, on podria encara haver-hi durant el cap de setmana puntualment algunes ratxes de vent fortes. Per tant, un vent que minvarà els pròxims dies, però no desapareixerà al llarg del cap de setmana. I anem a les temperatures, moviment de masses d'aire. Fixeu-vos que es veu bastanta activitat, bastants canvis de masses d'aire. Sembla que van entrant masses d'aire fresc o fred els pròxims dies i, per tant, poc o molt anirem mantenint l'ambient bastant de tardor, tot i la pujada dels termòmetres que hem tingut aquest dijous. Els pròxims dies baixa la temperatura. Fixeu-vos diferència de temperatura entre dijous i els pròxims dies, com gairebé tots els mapes són de color blau, en major o menor mesura, i per tant esperem que les temperatures siguin més de tardor en les jornades que venen i sobretot segurament a l'inici de la setmana que ve. I anirem veient, a llarg termini no hi ha una tendència clara, de moment sembla que ens mantindríem en aquest ambient bastant normal per l'època, amb algunes pujades i baixades del termòmetre. Veurem si a finals de la setmana que ve pogués arribar un fred una mica més destacable. Alguns models ho comencen a apuntar-ho, però de moment encara tot això és poc clar. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.